Aquest cap de setmana, dels dies 13, 14 i 15 de novembre, s'hauria d'haver portat a terme la Fira de Sant Martirià al Parc de la Draga, com s'ha fet els últims més de 40 anys sense interrupció. Si bé les limitacions establertes per a la contenció de la Covid-19 han impedit que la fira tingui el format habitual, l'organització ha reinventat la tradicional cita per un format audiovisual multiplataforma, a través del que continua donant a conèixer el món del cavall, les disciplines equestres, la tasca de les hípiques del Pla de l'Estany i les races autòctones dels Països Catalans. Així, durant el cap de setmana del 14 i 15 de novembre es podrà seguir una programació especial amb reportatges, entrevistes, espectacles i altres continguts a través de Banyoles Televisió, via TDT, Facebook Live, YouTube o el lloc web creat per l'ocasió, firasantmartirià.banyolestv.cat. Una sèrie de camins perquè ningú es perdi els continguts generats al voltant de la fira d'aquest 2020, una 42a edició que arribarà directament als espectadors i usuaris a través de la televisió i les xarxes socials. Paral·lelament, Ràdio Banyoles també recuperarà alguns moments destacats de les fires dels últims anys en una programació especial, que es podrà seguir pel 107.3 de la FM o a través de radiobanyoles.cat. A més, estar connectat amb la Fira de Sant Martirià també tindrà premi a través d'un doble concurs a Instagram amb la col·laboració de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme, amb el que repartiran 2.000 euros en premis. Per participar s'han creat dues categories. Per la categoria comerç teniu temps fins al 20 de novembre per buscar els aparadors decorats per la Fira de Sant Martirià, fer-los una foto i penjar-la a Instagram etiquetant Associació Banyoles i amb el hashtag FiraSantMartirià20. De fet, diversos aparadors de la ciutat mostraran una selecció de cartells antics de la Fira de Sant Martirià, des de les edicions dels anys 70 fins a les més recents. També teniu la categoria Fira, en què podeu exprimir la creativitat i compartir una foto d'un dibuix, una pintura, una manualitat o el que vulgueu etiquetant Turisme Banyoles i fent servir també l'etiqueta Fira Sant Martirià 20. En aquest cas, el termini serà també el dia 20 de novembre. Els participants de cadascuna de les dues modalitats entraran al sorteig de 10 vals regals de 200 euros, 5 per cada categoria, amb els que podran fer les compres a qualsevol dels més de 150 establiments adherits a l'Associació Banyoles Comerç i Turisme. Recordeu, el 14 i 15 de novembre, la Fira de Sant Martirià connectarà amb tots vosaltres i es repartiran 2.000 euros en premis. Animeu-vos a participar! Davant la notícia que obligava al tancament de bars i restaurants i limitava la seva activitat a la recollida local o al repartiment a domicili, l'Associació Banyoles Comerç i Turisme va engegar una campanya extraordinària per incentivar el consum en aquests establiments. Durant 15 dies, del 17 al 31 d'octubre, es van regalar 100 euros cada dia en vals de compra entre totes les persones que feien alguna consumició. Durant els últims dies s'han repartit els vals als guanyadors, que es mostraven satisfets amb el regal, i molts ja sabien en què gastarien l'import. Doncs mira, em sembla una molt bona iniciativa perquè a més són 100 euros que pots gastar també doncs, en establiments i restaurants d'aquí i a més tens tot el llistat i segur que hi ha llocs que potser no coneixies i dius mira, doncs ara aprofito i és una bona manera de fer teixit no? a nivell de la ciutat i ho trobo molt bona iniciativa. Que em va fer molta il·lusió perquè em va trucar el dissabte 31 la presidenta de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme per donar-me la bona nova del premi i va ser com un regal avançat d'aniversari perquè l'endemà, el dia 1 de novembre, va ser el meu aniversari. I mira, em va fer molta il·lusió, la veritat, sí, estic molt agraïda. Sí, suposo que sí, ja tinc alguna coseta pensada, sí, la veritat és que sí, molt benvingut regal, la veritat. Sí, la primera vegada. No, encara no. Potser n'hi convidaré algú a sopar o no sé, ja ho veuré. De la Bisbal. Bueno, de Casavells, perquè si no dic Casavells em maten. Bueno, no sé, potser en algun restaurant, només, sí, a dinar un dia per aquí, sí. Sí, la primera vegada que em toca aquest premi, la primera vegada que em toca qualsevol premi, la veritat. Vull dir, ja està bé, de tant en tant, tocar alguna cosa. Encara no, però veient que ara s'acosta les dates de Nadal, crec que anirà per algun regalet de Nadal. Doncs sí, em sento molt afortunada perquè no em toca mai res i quan vaig rebre la trucada vaig dir, ostres, que guai, molt bé.
Sí, sí, molt contents, clar. Bé, el primer que hem decidit és que consumiríem el trobador. Això hem dit, un cop anem a buscar el xec, primer consumim el trobador. I després sí que hem pensat cosetes, clar. Des d'una muda d'hivern per la petita, que té una filla petita. També som, bueno, normalment anem a comprar doncs, uns pantalons per mi. Potser aprofitaré una mica doncs, per fer la muda d'hivern, que és una oportunitat, la veritat, anar als comerços d'aquí amb aquest xec regal, no? Doncs sí, sí, sí. Bueno, sempre, a vegades, toquen alguns sortejos i així, però d'aquí a Banyoles no m'havia tocat mai. Per tant, molt contents. Ara mateix, no. Però bueno, segur que sortirà alguna cosa, algun sopar, dinar, o algun, no sé, algú. Sempre surt algú. Sí, la veritat, la primera vegada i em va sorprendre perquè em va fer il·lusió. Bueno, més o menys, bueno, jo segurament faré alguna part a algun restaurant, segurament a la carpa, perquè m'ha tocat a la carpa i estic molt contenta. I no sé, havia pensat també anar a comprar-me algunes sabates o a mirar algú de les ulleres o així. La veritat és que sí, quan m'ho va dir la Mònica, doncs vaig quedar bastant sorpresa. És un premi compartit perquè a l'oficina on estic, amb els meus companys, hem d'encarregar molts dies dinars. I, per tant, aquest premi el compartirem amb tota l'oficina i segurament ens el gastarem amb més dinars, eh? La carpa i amb altres que també surten a la llista. Ah, sí, és la primera vegada que ens va tocar aquest sorteig. Està molt bé aquesta iniciativa que han fet aquí. Com a mínim participes amb el comerç de Banyoles i, a més, si et donen premi, encara millor. Segurament en menjars, que serà el més profitable. Pel que fa a bars i restaurants, han valorat positivament la iniciativa, que ha suposat un incentiu addicional en un moment complicat pels locals de restauració, el temps que serà una quantitat que també retornarà als establiments de proximitat. Doncs personalment ha sigut molt positiu perquè la gent ha respost molt bé, que els ha fet molta il·lusió concursar en aquest sorteig perquè realment els diners, aquests 100 euros diaris que repartia l'associació, es quedaven tots a Banyoles, entre tots els banyolins, i gent que no era de Banyoles també, que això també fa que la gent de Girona o més a nivell de província vingui a Banyoles a comprar. I a tots els restaurants jo crec que podem fer una valoració molt positiva. Molt bé, ens ha agradat molt, vull dir que ha funcionat molt. La gent està, quan li deies això, deia, ep, hosti, això que bé, no? Vull dir, tot ajuda, perquè amb el que està caigent, qualsevol iniciativa ajuda, i aquesta ha ajudat molt, la veritat. Sí, donem les gràcies nosaltres a tots els que ens han vingut a buscar coses, perquè de no fer res a fer una mica ja és molt. Nosaltres ara mateix tenim tots els treballadors en ERTE, estem jo i el meu germà, i es fa el que es pot. Crec molt encertat, perquè és un premi directe a la gent que és conscient de que ha de col·laborar o donar suport a el que és el comerç i el que és doncs, la restauració de Banyoles. I per exemple, per això està molt bé, perquè són 100 euros són uns vales per gastar aquí, no? I l'important és això, que el que generem ens ho tornem a gastar en el mateix lloc, en aquest cas a Banyoles o comarques, no? Perquè això el que fa és donar vida. Llavors és molt important que la gent tingui consciència que si volen comprar o necessiten coses, si van al comerç de proximitat, aquesta riquesa es queda aquí. I em sap greu dir-ho, vull dir, comprar Amazons i aquestes coses, la riquesa no es queda aquí. En canvi, aquests petits detalls sembla que no, però 100 euros o 50 euros avui per un establiment és molt, és una ajuda. Llavors, és agafar-nos-ho d'una altra manera, no? El fet de dir, bueno, els diners realment ara ens poden servir per ajudar doncs que els comerços doncs no defalleixin o tirar endavant. Bueno, és una manera d'incentivar la gent perquè es mogui aquí al municipi. La veritat em sembla una iniciativa fantàstica per poder moure una mica la restauració perquè realment ens està costant anar tirant i que la gent vingui a fer el takeaway i així, i em sembla una idea fantàstica i una motivació perquè la gent sortís a buscar el menjar i a més que eren durant 15 dies 100 euros cada dia, o sigui, era un import important. Per part meva penso que ha sigut una idea fantàstica. Molt bé, així es potencia una mica també el consum que podem tenir en aquestes situacions i almenys així també tenim feina. I amb tot el que estem passant ara de la crisi del Covid i tot, almenys incentives a la gent a anar a consumir els locals de la població i no anar a altres llocs en fora, que sempre va bé el consum local. Fem poble.
De fet, han estat molts els clients que han optat per la recollida de menjar als locals, una opció que, a més, és una ajuda per al sector. Sí, la veritat és que, mira, sempre també et sents com més... no pots sortir, no pots anar a menjar fora, doncs almenys t'ho portes a dins de casa, no? I sembla almenys que ja no estàs tan tancat, i penso que és una bona iniciativa, doncs, de poder d'altres restaurants que no... que potser no hi havia l'opció d'emportar-t'ho abans i ara de poder-t'ho emportar, doncs penso que està bé i sí, en som consumidors habituals. Sí, la veritat és que hi vaig sovint, sobretot el que és el tema vespre, perquè crec que a part de per necessitat de que m'agrada menjar fora, que per apoyar també el comerç local, el comerç de restauració local. Crec que és una molt bona iniciativa. Intentem, doncs, repartir una mica, anar a fer el cafè, doncs, en un bar cada dia diferent, o jo que sé, un parell de cops a la setmana, i hem vingut a buscar sopar aquí al Trobador, sí, sí. Sí, l'hem utilitzat, hem fet el takeaway, més que servei a domicili, hem anat a buscar a diferents establiments, sí. Normalment un cop a la setmana ens agrada venir a Banyoles i consumir aquí alguna cosa. La veritat és que és tradició quasi a casa. Com que ara podem sortir poc, és com la motivació per anar a fer el vol, no? Almenys venim aquí, i anem a diferents establiments i sí, així que molt content, la veritat és que en gaudirem. Sí, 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 sobretot, bueno, aquí al Hop vinc molt, gairebé cada dia al dematí fer el cafè amb la Marta o amb en Guillem i, bueno, sí, alguna cosa o altra hem aprofitat, la veritat sigui dita, sí. L'associació Banyoles Comerç i Turisme també va engegar durant el mateix període un sorteig amb un premi únic de 200 euros que repartirà entre totes les persones que van encarregar algun servei a centres d'estètica, teràpies naturals i tatuatges a bescanviar quan els negocis puguin reobrir. En el marc de les activitats paral·leles al voltant de l'exposició Denominació d'Origen Banyoles, que des d'aquest estiu es pot visitar al Museu Arqueològic, la companyia Teatre de Contacte va proposar El Nostre Gènere, un espectacle desenfadat de teatre de carrer, que va posar potes en l'aire a la ciutat. Avui reviurem alguns dels moments d'una funció on acompanyarem una excursió de l'Inserso d'avis de Porqueres que, davant les restriccions de mobilitat, s'han vist obligats a fer una visita per descobrir el nucli comercial del barri vell de Banyoles. En la primera parada, però, tocarà reivindicar el comerç de tota la vida. Ja podeu veure que és un grup, diguem-ne, peculiar. Això sí, al capdavant hi ha la Lola, una guia turística amb poca experiència que haurà d'intentar portar per bon camí aquesta visita sense fer-s'hi mal. I jo he sigut la guia, però saps què passa? És un secret, eh? És el meu primer dia de feina, jo encara soc becària. I vaig al meu primer dia de feina, m'envien amb un grup de l'Inserso. Un grup de l'Inserso que, pobres, que a mi me sap molt greu, perquè jo me les estimo molt. Que no han pogut sonar enlloc, s'han cancel·lat tots els viatges i els hi han dit: aneu amb la Lola a
a Banyoles, a visitar el comerç, que està tot molt bé, hi ha moltes botigues històriques, els hi presentes i així te treus el títol si va tot molt bé. Estava una mica nerviosa jo, però jo crec que ha anat bé. I és que tots i totes tenien plans per aquests dies i no s'imaginaven que, degut a les restriccions per la Covid-19, s'haurien de quedar a prop de casa. Uns més contents que d'altres, però hauran tingut l'oportunitat de redescobrir alguns dels establiments amb més història de la ciutat. I amb un grup d'avis hem vingut aquí a que ens ensenyessin una mica Banyoles, però bueno, jo de jove ja era guia i bueno, i ha estat bé perquè ens han donat menjar i ja està. Però bueno, com que era una becària, pues, la veritat és que no sabia gaire res. Però bé. Una bona volta, hem anat a veure les botigues... Bé, mira, per passar el dia, no? Jo havia d'estar a les Bahames, però en comptes de les Bahames he hagut de venir a Banyoles, que he de dir que m'ha sorprès, eh? Perquè la guia ens ha portat per indrets molt interessants. Sí. Ha sigut molt divertit, sobretot el desfile, eh? Ha sigut algo excepcional. M'ha agradat molt, eh? M'ho he passat tan bé, perquè avui m'ha acompanyat la meva neta. Una mica poca vergonya, eh? Però m'ha acompanyat la meva neta que l'hem d'educar, perquè la seva mare l'ha castigat avui a venir amb nosaltres perquè ha xurat una cosa al vesca, saps? I llavors, doncs això, com que ha xurat una cosa al vesca, però la seva mare li ha dit, doncs mira, ara passar tot el dia amb els avis a Banyoles, nosaltres som de Porqueres, saps? Teresa, guapa! Què diu? Però jo me pregunto, senyor, qui no li s'ha robat en el vesca? La Vane roba el vesca, jo robo vesca, la Jenny també, el Jesús també roba el vesca, és que ho fa tothom. I jo me pregunto, a veure, si ho fa tothom, per què jo no? Sabe? No serà diferent a la meva colla d'amics, la mama ho ha d'entendre. Teresa, què? A l'autobús marxarà, eh? Eh? No, l'autobús. Què vull sopar, eh? No, que vols sopar? Ja és olla. Anem amb l'autobús. Sopar no, autobús. La visita recorre els punts més cèntrics del barri vell, començant per la plaça Major, i des d'aquí es visiten diversos racons habitualment tranquils, però que aconseguiran despertar. La moda de totes les èpoques serà una de les protagonistes. Abans d'acabar la visita, el peculiar grup de visitants de Banyoles torna a la plaça Major per donar per acabada l'excursió. Allà s'emportaran alguns records i amb l'ajuda del públic que els ha acompanyat formaran la paraula comerç de proximitat. I és que això ens explicava la visita, que al comerç de proximitat hi passen moltes coses i hi trobem moltes oportunitats, fins i tot quan no hi ha personatges com els protagonistes d'aquestes accions de teatre de carrer. Teresa! L'has d'haurà de repartir i a veure
seguir caminant, descobrint botigues i recorrer-ho. Comerç de proximitat de Banyoles i nosaltres som teatre de contacte i ens ho hem passat.